Bé, a mi m'és igual, em digueu. Tonta, gorda, estúpida, gilipollas, per gravar vídeos. Però jo continuaré pujant vídeos. Que no tinc... Que els meus blogs no són comentats, que faig la panoli per gravar vídeos, que els meus vídeos no són visitats, que els meus blogs ningú els comenta, m'és exactament igual. Perquè jo faré el que em broti, el que em doni la gana i el que vulgui. Ningú no em pot dir el que tinc que fer, perquè ja sóc prou grandeta per fer-ho. Dit això, només volia dir aquestes coses. I, bueno, i també dir que penso també, penso que si jo sóc tan així és perquè he tingut una vida bastant dura, no? A la meva vida. No he tingut una vida gens fàcil. Com comprendreu, suposo que cap de vosaltres l'ha tingut. I bueno, i això, que... La meva història no ha sigut gens fàcil. M'he sentit a vegades incompresa per la societat. Pràcticament no he tingut amics, he tingut comptadets amics, perquè em va fer un de petita. I ara tinc la sort d'estar amb la persona a la que estimo, que és el Miquel. I amb això sí que em sento afortunada. Perquè em sento per primera vegada estimada, estimada i, com dir-vos-en, estimada i alhora, doncs, estimada, desitjada, i alhora jo, d'alguna forma, això doncs em fa sentir doncs una sensació de pau, de relax, perquè sento estabilitat, sento tranquil·litat, sento amor per primera vegada. El que havia tingut abans no era amor. Eren relacions tòxiques que no convenien. D'acord? El que sento ara, doncs, és amor. La primera vegada de la meva vida. I volia deixar això clar. I, doncs, conèixer l'associació activament ha suposat per mi un gran canvi, perquè he explicat la meva història en primera persona, la meva història personal, en primera persona, i això ha suposat doncs un sentiment de desfogue, no? De desfogue, de dir tinc trastorn bipolar i expressar-me, dir-ho, i també doncs relacionar-me amb més gent que té també que pateix també passar per les mateixes situacions que puc passar jo, no? Que no sóc l'única persona en el món que té un trastorn mental. I això, i dir-ho tranquil·lament, que tinc trastorn bipolar, que no sóc l'única que ho té, no sóc l'única que ho té. Hi ha gent que té esquizofrènia, que té TLP, que té trastorn esquizoafectiu, però no etiqueta, no etiqueta com si fossin iogurts, no etiqueta com si fossin iogurts. No a les etiquetes, no als estigmes. I d'això es tracta l'entitat activament. Per això lluitem. I res més. Dir això, que visca activament
i que me'n vaig a dormir ja, perquè estic cansada. Avui estic cansada. I m'estic aprimant bastant, eh? Si em veieu, m'estic aprimant bastant. Vale. Bona nit, petonets. Fins un altre vídeo. Adéu, adéu. Paro el vídeo. Tanco vídeo.